Hola, soc la Marta de Mamíferes i seguim amb el repte 30 dies 30 nusos. Avui ho fem amb un nus a la cadera, que és l'últim d'aquesta sèrie, que és el nus cangur a la cadera. És un nus que és tècnic, però molt còmode i que val la pena provar. Començarem pel centre del forat. Agafem el nostre nadó, li posem la tela pel centre a l'esquena, comptant que passi 2 dits per sobre de l'orelleta, per si relaxés i es dormís, tot i que sigui gran. I amb la tela que sobra la passem per sota de les seves cuixes, agafant el culet i balancejant la cadera. I ens el posem a la nostra cadera i aquest extrem anirà cap enrere i aquest extrem va per davant. A l'extrem de davant ens el passem a l'ombro i aquí és on farem el gir cangur. Si us fixeu, aquí tenim la tela, que és blau cel, i l'extrem de baix és lila. Quan fem el gir cangur, aquests extrems es canviaran. El gir el podem fer de dues formes. Una és deixant caure el folat i passant-lo cap a sobre, ja tindríem el gir fet, i aquest extrem estaria aquí, a la zona del braç, més llunyà, o torno a posar-me'l incorrectament, o podríem fer també el gir agafant amb la mà, passant per sota del folat i anant a buscar aquesta costura superior i portant-la cap a fora. Ja tenim la costura que és la que pertany al coll i al cap del nostre nadó a la part més allunyada del braç, i la que correspon al cul és la que es passa a nosaltres prop del coll. Normalment, si no fem el gir cangur, això és al revés. Doncs ara anem a buscar la tela que hem deixat al darrere. Vigilant que no se'n enganxi el peu, que això passa molt amb els nusos a la cadera. I ja podrem fer una estrabada i després tensarem punt per punt. Aquesta sobre de la tela l'anem recollint amb una mà, que és la que també dona suport al nostre nadó en aquest moment. Aquesta tela la podem aguantar aquí sota juntament amb el nostre nadó, o la podríem aguantar amb les cames si ens és més útil. Ara toca organitzar-se el nus, que sigui còmode, i si us fixeu, ara vaig a buscar aquest extrem que ha quedat aquí, el vaig a buscar amb la mà, però clar, no el puc anar a buscar amb aquesta mà, per tant, aquesta tensió, juntament amb el pes del nadó, l'aguanto ara amb aquesta mà. I amb aquesta que em queda lliure vaig a buscar aquest cap. Si us fixeu, el que tinc a la mà, sense haver fet cap gir ni res, simplement agafant-lo, és el canto inferior, el que està per al culet del nostre nadó. Nosaltres sempre tensem de dalt cap a baix, per tant, aquest no és el que necessitem tensar primer, sinó que és el que tenim aquí sota. Així que l'agafem i tota la resta del folat reposa sobre el nostre avantbraç. En el moment en què necessitem aquesta mà lliure, agafarem la tensió i tot amb l'altra mà. Això és molt important en el nus cangur, que hem de deixar anar i agafar i tot això. Tots els nusos cangurs sol passar això, així que hem de controlar no perdre mai el que ja hem tensat. Ens posem bé. Tota l'ombro perquè ens sigui còmode i comencem a tensar. Tensem des de sota i anem agafant ratlla per ratlla. Si veiem que aquí falta tensió,
l'agafem des del caparró i la portem cap enfora i la recollim amb el calto cap al tall. Podem ajudar-nos a movent a l'ombro per fer córrer millor la tela. Doncs, un cop ja tenim els dos extrems tensats, fem un doble nus al culet, sota el culet, i ja tenim el cangur a la cadera fet. Com veieu, és un nus que reparteix bé el pes també, tot i ser no ser igual perquè la tensió s'aguanta tot en un ombro, però reparteix bastant el pes. Si volguéssim, podria treure els braços i anar més lliure. I espero que el proveu perquè és un nus que val la pena, a mi m'agrada moltíssim. I és el nostre últim nus a la cadera. La setmana que ve ja comencem amb nusos a l'esquena, així que prepareu-vos i practiqueu molt. Doncs moltes gràcies, espero que ens seguiu a la nostra pàgina de Facebook de Mamíferes i fins la propera.